El Museu d'Arqueologia de Catalunya va inaugurar aquest mes de febrer una exposició que es titula Art Primer. L'exposició explica els orígens de l'art. Està dividida en dos àmbits. En el primer podeu veure objectes originals i en el segon s'explica el treball que va dur a terme el Museu d'Arqueologia des de principis del segle XX fins a la dècada dels anys 60 o 70 per documentar aquest art. Us presento els dos protagonistes de la nostra història, Josep Colomines, l'arqueòleg, el de l'esquerra, i Joan Vila, el dibuixant, el de la dreta. Tots dos van conviure entre els mesos d'abril i maig de 1917 per tal de fer tots els calcs i tots els dibuixos de les figures que es trobaven en els abrics de la Vall d'Horta. Per poder-ho fer d'una manera còmoda, estaven hostatjats aquí, al Mas del Paraire. Si us hi fixeu, aquest és el plànol del barranc de la Vall d'Horta, queda ben a prop i així ells no perdien el temps per desplaçar-se. Aquest és el tercer personatge en discòrdia, Francesc Martorell. Francesc Martorell era el secretari de la secció històrica arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans, de la qual depenia el Servei d'Investigacions Arqueològiques. Per aquest servei era pel qual treballaven tant Josep Colomines com a personal fixe, com Joan Vila com a col·laborador en aquest cas. Per què diem que és el tercer personatge en discòrdia? Perquè Josep Colomines li escriu i li va explicant com van els treballs. Es queixa del dibuixant, es queixa de Joan Vila. Diu que no vol treballar en l'abric, no vol acolorir i fer les aquarel·les a peu de figures, perquè amb l'excusa de que ell treballa molt millor en el mas. I, per tant, Colomines pensa que no agafa ben bé el color que hi ha en les parets i que, a més, hi falten detalls. Aquest seria el dibuix de la cova dels cavalls. Si us fixeu, aquests dibuixos no van signats. Joan Vila, com a il·lustrador, firmava sempre com Dibori o Dibori. Aquest és un dels calcs. Està fet en paper de seda. Fixeu-vos que hi ha dues figures, perquè el que anaven fent és calcar les figures de manera individual. Després donaven les dimensions i podien fer tot un conjunt. I ara us presentaré els resultats. Aquest és un dels arquers i aquest és l'altre. Fixeu-vos que els colors són diferents, segurament perquè els colors també són diferents en la paret rocallosa. I ara us explicaré com s'ho feia Joan Vila per poder aconseguir unes proporcions exactes. Aquest és el mateix calc que us he ensenyat abans. Fixeu-vos que està tot puntejat, són petits puntets. Això són els senyals que han deixat les agulles que Joan Vila anava clavant, perforant, mentre tenia la cartolina a sota del calc. Per tant, tota aquesta línia de puntets li servia com a guia per saber les proporcions exactes del dibuix. Els resultats de l'exploració de la Vall d'Horta es van publicar a l'anuari de l'Institut d'Estudis Catalans en el volum de 1917, però publicat el 1920. Com veieu, és un treball petit. Es van fer 250 dibuixos que no hi són representats. Només n'hi ha uns quants. En algunes ocasions són figures individuals, en altres són, com podeu veure, desplegables, que ens donen la proporció exacta de la distància entre les figures. Com sigui, el nostre dibuixant, Joan Vila, no va tornar a col·laborar amb l'Institut. Ell es va dedicar a altres coses, com per exemple dibuixar exlibris i altres il·lustracions. Aquest precisament és el seu, Joan Dibori, el va fer el 1919 i després, posteriorment, en va fer molts més. I finalment, el nostre dibuixant va morir el 1947.